Amb aquesta peça conjunta ha començat la vuitena trobada de grallers de Viladecans. Després, cada colla ha tocat per separat. A banda dels anfitrions hi han participat la colla Toc de Vent de Castelldefels, la colla gegantera del barri de Casablanca de Sant Boi i els grallers de Santa Coloma de Cervelló. Tots quatre han tingut l'oportunitat de lluir-se amb la gralla. La trobada s'ha recuperat ara, després d'uns anys sense fer-se. Això és una trobada que es feia antigament amb l'antiga junta directiva, s'havia fet 7 vegades i es va deixar de fer, i nosaltres hem volgut tornar a reintroduir aquesta trobada a l'estiu, no? per intentar difondre l'ús de la gralla, l'aprenentatge de la gralla, de la música tradicional catalana, i intentar que vingui més gent a la nostra colla, no? A aprendre aquest instrument i acompanyar-nos amb els gegants, i amb els capgrossos, i amb la colla de Castellera Viladecans, amb la que també col·laborem. Els grallers han fet un cercavila pel casc antic de la ciutat i han animat els passejants amb la seva música. Hi ha qui no ha perdut l'oportunitat de ballar el ritme de la gralla. La idea és que es torni a fer cada any. La veritat és que aquest any volíem provar a veure si venia gent, si era un acte acceptat per la gent i si veiem que tenia assistència i sortia bé. La idea és tornar-ho a fer l'any que ve i en principi cada estiu. Els grallers de Viladecans han volgut així convidar tothom a aprendre a tocar la gralla. Ells assagen els dilluns de 7 a 8 a Can Batllori.